Cinc dies després d'acabar el mes de febrer es va celebrar el ple ordinari del mes passat, un ple marcat pel nombre de mocions i l'escassetat de punts referents al poble. Només dos dels punts de l'ordre del dia del ple del mes de febrer estaven relacionats directament amb Cardedeu. La resta eren mocions sobre aspectes aliens al poble. El primer, l'aprovació de l'ordenança d'estalvi d'aigua, que es va aprovar amb els vots favorables de tots els grups municipals, menys el PP, que es va abstenir. Aquesta ordenança doncs, incorpora instal·lacions i mecanismes d'estalvi d'aigua, com he dit abans, amb edificis i altres construccions, doncs, per tal de reduir el consum i evitar que es malbarati l'aigua, és a dir, fer-ne un ús racional i eficient. Penso que caldrà ser valent a l'hora de la seva aplicació, que no ens enronsim, tal com ha dit el regidor, serà un bé per tothom, però a l'hora de la seva aplicació hem de tindre molta cura, perquè intentaran d'alguna manera anar per cantons que no toca i la valentia aquí és on estarem al darrere. És una ordenança que es va proposar en un moment diferent, en un moment en el qual hi havia greus problemes. Són uns problemes feliçment superats, però això no ens ha de fer confiar i hem de perseverar en la bona administració d'aquest bé, que és l'aigua. Calia regular-ho, cal regular la incorporació d'instal·lacions i mecanismes estalviadors d'aigua als edificis i construccions amb l'objecte de reduir-ne el consum i evitar que es malbarati. L'aprovació de la sol·licitud per l'atorgament de la Creu de Sant Jordi a l'Associació per la Integració Social del Deficient Viver de Belllloc es va aprovar per unanimitat. De moment ja s'han aconseguit 1.300 firmes, però tots els partits van coincidir en que se n'han de recollir moltes més. Aprovats aquests punts, va començar el recital de mocions, una en defensa de les costums i festes relacionades amb el foc, que es va aprovar amb els vots favorables de tots els partits, menys el PP, que es va abstenir. Convergència i el PP també van demanar que el govern espanyol no deixi fora de les subvencions del 0,7% les ONG d'àmbit català. La proposta també es va aprovar per unanimitat. I finalment, una altra moció que reclamava el tancament de les centrals nuclears de l'Estat espanyol, presentada per Iniciativa. Aquesta va ser rebutjada pels vots en contra de Convergència i Unió i el Partit Socialista de Catalunya.